doncs assenyalar que de fet tot comença per aquí, que ens omplim molt la boca amb la rellevància de l'educació i la cultura, però ens ho creiem poc i ens ho hauríem de creure més, perquè si volem canviar actituds, si volem transformar territoris, si volem fer possible els somnis i les voluntats de la gent jove i de la gent no tan jove, tot, absolutament tot, comença per poder vincular aquests processos educatius del món formal i del món no formal amb allò que sabem, coneixem i volem transmetre, que és la cultura, i que en el món local passa per recuperar aquests sabers i aquests coneixements de les persones del territori, del context en el que ens movem, sense oblidar, evidentment, que estem en una escala planetària i que vivim en un món global, però començant per allò que ens toca de prop, que és la nostra experiència com a persones, la dels nostres pares, la dels nostres avis i la de l'entorn que ens envolta.